experiència en cases museus, ens parlarà de la seva experiència. Però a banda d'això, hem volgut enriquir l'acte amb dos ponencietes, una de a càrrec de Vicent Climent, Josep Daniel Climent, l'obra periodística de Rivalor, i l'altra, a continuació, Francesc Gisbert, les rutes literàries de Espan en Valor, en Castella, en Aigua i en Alacant. Bé, en nom del centre i en la resta d'entitats organitzadores de l'acte, vos donem les gràcies i també dir que després n'hi ha un dinar, a migdia, després de quan acaba la taula redona, n'hi ha un dinar per a qui es vulgui apuntar. Gràcies. Bé, molt bé. Bé, jo també volia donar-vos la benvinguda en nom de les entitats organitzadores, que són totes les que teniu ací, tant el Centre Cultural Castellut, l'Ajuntament de Castalla, la Coordinadora per València, Escola Valenciana, que són les entitats que represento jo, l'Associació Cultural del Teix. Nosaltres ja fa temps que vam plantejar organitzar alguna classe de jornada amb dues finalitats. Una, retrohomenatge a la figura d'Henri Valor, això no sobra mai, però després també anar impulsant un tema que considerem molt important, i és que Castalla arriba a tindre algun dia una casa-museu dedicada a recordar Henri Valor. Una casa-museu és un espai físic, però també unes activitats culturals al voltant d'Henri Valor i de tot el seu món, de les quals avui també parlarem. Vam plantejar la jornada com una espècie de grup de treball per a les persones interessades, de manera que Dani Climent us parlarà de l'obra periodística d'Henri Valor, jo us parlaré d'algunes iniciatives que estem fent des de la Coordinadora pel Valencià i també altres entitats al voltant de les rutes literàries, en aquest cas d'Henri Valor, i després tindrem la taula redona on vindran els tres representants de les cases museu en actiu sobre escriptors que hi ha al País Valencià, de Monover, de Torín, de Sueca, de Casa Fuster i de la Fundació Carles Salvador. Per tant, ja vos deixo amb en Josep Daniel Climent. A mi no m'ha presentat Francesc, però crec que soc un poc coneguda per tota la gent que està ací, o almenys per una majoria. Jo també m'apunte a allò de la Casa Museu. A més, és una de les coses que vam intentar desactivar l'any 2010-2011 perquè la casa passarà a propietat municipal i ara està encara tot per fer. Però bé, anem fent camí. Amb la perspectiva que dona el pas del temps, no tinc el menor dubte que el fet que l'Acadèmia Valenciana de la Llengua designara Enric Valor com a escriptor de l'any 2010 en commemoració del desè aniversari del seu traspàs i per a celebrar el centenari del seu naixement al llarg del 2011 va ser una decisió, jo crec que molt encertada i molt valenta en el moment en què ens trobàvem. I tot això ho dic perquè vistes les nombroses adhesions per part d'institucions i entitats cíviques que es van sumar a l'efemèride i atès l'allau de publicacions, actes d'homenatge, jornades acadèmiques o cursos universitaris que es van dedicar a recordar la figura del gramàtic, mestre i escriptor de Castalla i que van incidir en el revifament de l'estudi i la divulgació de la seva obra. Enric Valor sempre ha estat present a l'escola, sempre. És a dir, el col·lectiu de mestres ha sigut un dels que més ha fet per recordar la figura i l'obra d'Enric Valor. Però li calia un reconeixement institucional i encara li calen molts més, al meu entendre. També s'està treballant en aquesta direcció. Ara, un lustre després, l'ABL continua posant en valor la seva figura a través de l'última publicació que es presenta avui, l'obra periodística d'Enric Valor, 1933-2000. Un excel·lent treball d'investigació elaborat per Josep Daniel Climent que recull la totalitat dels textos periodístics que Enric Valor va escriure al llarg de quasi 70 anys.
és, sens dubte, un dels seus aspectes més desconeguts, perquè a partir dels seus textos periodístics, de la seva producció, va ser molt gran l'aportació que el senyor Valor va fer a la llengua i a la cultura dels valencians. El problema és que va ser publicada en diversos mitjans i està caracteritzada per la dispersió i per això mateix per la dificultat d'accedir-hi. Per això cal posar en relleu l'esforç i la dedicació de Josep Daniel Climent en la tasca de recopilar d'un total de 23 plataformes periodístiques diferents tots els seus articles de premsa, les més de 500 notes lingüístiques, les ressenyes literàries, els escrits de caràcter ideològic, cultural o polític i un llarg etcètera per a confeccionar una relació minuciosament detallada de les col·laboracions valorianes publicades. Tal com es recorda Climent en el seu estudi introductori, la tasca en el camp periodístic que dugué a terme Enric Valor, malgrat que no és comparable a la producció periodística d'altres autors coetanis, no és ni de bon tros menyspreable. I al seu parer respon a dos plantejaments del gramàtic. D'una banda, la difusió de les pròpies idees politicolingüístiques i de l'altra, la voluntat d'alfabetització dels valencians en la llengua pròpia. Per la importància de les aportacions periodístiques de Valor i amb la intenció de facilitar la recerca dels investigadors o dels lectors valorians que continuen demostrant l'interès per l'estudi de l'home i de la seva obra, esta publicació és en format digital amb un apèndix escrit incorpora el conjunt d'aquella producció en un format que permet tant la lectura dels diferents textos com la selecció i cerca dels continguts. Els articles apareixen organitzats seguint un ordre cronològic i agrupats en les diferents plataformes periodístiques on foren publicats. Està plantejat d'una manera facilíssima per anar resseguint. Jo ja fins ací arriba i el que cal és escoltar a l'autor, que és qui més en sap i qui més ho ha patit. Per això no voldria acabar sense agrair a Josep Daniel Climent el seu treball d'home valorià, plasmat en aquest interessant i valuós estudi que propiciarà el descobriment d'una de les facetes més desconegudes d'Enric Valor, que contribuirà a mantindre viva la seva flama i el seu esperit. I també donar les gràcies i posar en valor la gent de valor que ens agrupem per continuar reivindicant l'home, l'obra, el poble i tot el que ell va significar. Ahir sempre em trobareu a mi personalment i a la institució també. I molta sort, molt d'èxit, anar fent camí és el que val i moltes gràcies. Bon dia. Bueno, en primer lloc, moltes gràcies, Verònica, per totes les teves paraules que has dit i moltes gràcies també al Centre Castellut que ens acull i a totes les entitats que han organitzat la jornada d'avui i que també possibiliten que puguem presentar aquest llibre. Bé, a veure. Bé, efectivament, com ha explicat Verònica, la idea d'aquest llibre era recollir tots els articles que va publicar Enric Valor i he de reconèixer que la veritat és que ha sigut una tasca laboriosa, laboriosa perquè Enric Valor tampoc era una persona que en aquest aspecte fos molt metòdica, perquè n'hi ha escriptors que tots els articles que publiquen es recullen, es guarden a casa o tenen una relació, etc. etc. i no me deixa el cas. I aleshores pues, n'hi havia ocasions en què alguns articles, pues, la veritat és que ha sigut difícil localitzar-los i per una altra part estic segur que encara n'eixiran més que s'han publicat i que ara no ha sigut possible. Bé, la veritat és que tot comença un poc arran de la preparació d'un llibre que no sé si coneixen, que és este que va publicar l'Acadèmia Valenciana de la Llengua el 2011, que és porto per títol
estudi i compromís per la llengua. I quan prepares tot aquest estudi, a partir d'ahir vas trobant moltes coses que coneixies i moltes coses que no coneixia. Hi havia moltes publicacions que francament no es coneixia ni pensava que... Vull dir que tantes heu oblidat que... I eren un millor articles que s'havien publicat en els anys 60, en els anys quasi 70, vull dir que... Però bé, a partir d'ahir és quan... Ara explicaré un poc com va el procés i comencé ja a intentar agrupar tot el material que tenia recopilat i vaig pensar també, vam pensar en que era interessant donar a conèixer. Bé, la veritat és que reconèixer que vaig tirar mà al principi de diverses iniciatives de gent que hi havia treballat, perquè quan jo em poso a treballar, no puc recordar exactament, però sobre arribador, però clar, hi havia gent que portava ja fent-ho molt de temps. I de les primeres iniciatives que em trobo, de les primeres persones que parlo en elles, doncs per exemple, és el que anomeno un poc els precedents. I ara fa un moment estava parlant amb una persona que m'agrada molt de veure, que era l'Antoni Bellot, més que res perquè, clar, jo vaig estar així en l'any 2010, vaig parlar amb ell, ell em va ensenyar tot el material que tenia recopilat sobre el Rimbaor, que no sé quantes caixes hi havia a la biblioteca, i ara, quan vam parlar un dia, una vesprada, i ara no recordava exactament, jo sí que me'n recordava d'ell, i per això he volgut també portar la seva fotografia, perquè era una de les primeres persones que va reivindicar la seva obra, molt en solitari, perquè en els primers anys que ell anava recopilant, i a més ja tenim una important col·lecció de textos valorians que jo espero que algun dia siguin la part que nutrisca de documentació a la Casa Museu, el Rimbaor, i per tant és una cosa que... La segona que volia anomenar era una iniciativa també d'una altra persona que també està així, de Braulio Montoya, que l'any 2010 s'inaugura la Biblioteca Rimbaor. S'inaugura la Biblioteca Rimbaor amb la intenció també de recopilar tot el material que hi havia i comencen a digitalitzar materials i a recollir tot això en la seu de l'Institut d'Estudis Catalans d'Alacant. I per tant també és una altra de les iniciatives que estan ahir un poc com als inicis. I també que em van ajudar molt, tant ell com l'Iris Picó, que també aleshores em van atendre molt bé quan vaig anar a buscar materials, perquè tenia aquesta feina de recopilar textos. A més, també he de citar també un altre llibre que publica Òscar Pérez Silvestre, que també recopila tots els escrits de Rimbaor i que va publicar a la Universitat de València quan el va anomenar doctor honoris causa. Bé, a partir de tots aquests precedents hi ha un altre, i és quan comença a fer-se ja l'exposició sobre el Rimbaor. I al cap de les converses també que tinc amb Verònica Cantó sobre de quina manera portar aquesta idea a la realitat, perquè clar, publicar un llibre amb fotografies de mala qualitat de tots els textos de Rimbaor, això veient que tampoc tenia massa sentit, i és quan a partir de les converses i també de la iniciativa de Verònica apareix aquesta possibilitat, que comença a concretar-se, a prendre forma i comencem a estudiar la possibilitat de publicar-ho amb un CD que fos una edició digital, electrònica, perquè això té molts avantatges com ara veurem. Bé, a partir d'ahir, doncs bueno, ja va ser un poc tot el treball, laboriós, efectivament, perquè es tractava també d'anar buscant ahir, no sé, per exemple, totes les fitxes que va publicar, que n'hi ha 500 fitxes d'aquests articles que apareixen a la premsa, de vegades que era de difícil localització, perquè aquesta, per exemple, és de la sèrie Parlem Bé, que era la més coneguda, però després jo n'hi havia algunes que no coneixia, com era una sèrie que es diu Vocabulario, que jo pràcticament fins que no em posa a mirar tot el periòdic i revisa tot això, ni la coneixia perquè no era tan coneguda, no s'havia parlat tampoc d'ella. Bé, i a partir d'ahir és quan ja neix tot això. Vos comenten ràpidament un poc perquè les col·laboracions periodístiques, bé, la veritat és que Rimbaor no era un periodista. Rimbaor no era un periodista, ja sabem que era una persona preocupada per la llengua, preocupada per la cultura,
però necessita difondre primerament els seus ideals i després en un moment determinat temes de llengua, i és en aquest context que ell comença a publicar. Comença a publicar i publica, sí que és de veres que en un primer moment, abans de la guerra, en el Tio Q, però després ja publica en revistes molt diverses. Està, per exemple, de Pont Blau, que és una revista cultural que s'edita a la ciutat de Mèxic i que publica un article ahí gràcies a la intervenció de Fuster, per exemple. Per tant, no podem esperar en el cas de Ribaor una producció en un sentit com havien tingut altres autors, per exemple, Carles Salvador. Carles Salvador era una persona que era mestre d'escola, però bueno, ell publica en més de 60 publicacions i té tota una regularitat. Bé, en el cas de Ribaor, la veritat és que no és del mateix cas. Ell comença a publicar els primers articles en el Tio Q d'Alacant, després d'haver-se anat de Castella, poc de temps, després de passar per Elda, va a Alacant i no res, tenia 21 anys i és quan comença a publicar els primers articles ahir. Posteriorment també publica en el Butxador i després ja publica ja sobretot en diaris, en setmanaris de València, perquè també se'n va ja anar en 1935, se'n va a València i ja publica en El Camí, publica també en un periòdic que portava per títol País Valencià o en una revista que portava per títol La República de les Lletres. Bé, són les primeres tentatives com a autor periodístic, com a autor que ell publica, però clar, estem parlant de l'any 35, això és de l'any 35 concretament, l'última, però clar, després ja comença la guerra, bé, amb posterioritat ja sabem tot el que va passar i bé, la seva producció s'acaba pràcticament. I no es reprendrà fins a més tard, ja quan naix una altra necessitat. En aquest cas, els primers articles sí que són articles, bueno, n'hi ha de tot, des de ressenyes literàries, alguna narració, però sobretot molts articles de reflexió nacional, que són articles d'un contingut nacional important, vull dir que n'hi s'aspecte. Bé, i posteriorment ja és més tard, ja en els anys 60, quan comença a publicar en la premsa, en el diari Jornada, comença a publicar aquestes notes lingüístiques que responia a un altre plantejament totalment diferent. El plantejament era ensenyar valencià, ensenyar llengua, i això sembla difícil que dir, bueno, els anys 60, com era possible que, bueno, doncs es donen una sèrie de circumstàncies en què el Ribaor va aconseguir publicar això. Bé, publica aquestes, ja dic, són tres sèries, la de Parlem Bé, Vocabulari, n'hi ha una altra que és Gramàtica Valenciana, i a partir d'ahir publica però 500 fitxes d'aquestes que hem aconseguit recopilar-les totes. I l'altra experiència és la de la publicació de la revista Gorg, que en un moment determinat, la revista Gorg és una revista de referència perquè és l'única revista que es publica en valencià i que ell era el responsable, de fet era el director de facto, encara que no ho era, bé, i ahir també fa una tasca bastant important perquè publica molts articles, molts d'ells també anaven sense signar i tampoc hem pogut saber si eren d'ell o no, i altres sí, però bueno, de fet fa fins i tot, ja dic, com a director. Per a comentar ja només ja breument la temàtica, jo he posat així unes quantes fotografies per comparació, però bueno, tampoc vull allargar-me. Primer, per un altre dels autors que per a mi són, per a Ribaor són una referència. Un és Carles Salvador, que ell, de fet, quan publica en el Tio Q les lliçons de gramàtica eren les mateixes lliçons o semblants que havia publicat Carles Salvador en El Camí, estem parlant de l'any 34. L'altre autor és Josep Giner, que també té una col·laboració amb ell molt gran i d'alguna forma és el seu mestre. Però l'altra persona també que influeix bastant en ell és Joan Fuster, sobretot en els anys 60, perquè d'alguna forma té molts contactes amb ell i té una certa continuïtat tot el seu treball, i l'altre és Manuel Sánchez Guarner. Bé, ahir he posat un poc de quina forma estan estructurades la temàtica de les seues col·laboracions. Bé, per tot això jo penso que la importància que té
tota obra periodística que ell publica sí que mereixia un llibre com este, i sobretot el que mereixia era la pena era recopilar-ho i posar-ho a base de qui vulga llegir-ho, de qualsevol persona que vulga no únicament investigar, sinó també llegir les seues. I a partir d'ahí ve la segona part, que diríem, que és la publicació del disc compacte. Efectivament, el llibre té un disc compacte i ara sí que voldria comentar-vos un poc quin és el contingut. Abans, no voldria, abans de comentar-vos un poc el contingut, he de dir que bé, la meva feina de recopilació de tots els articles i tal, i la buscamos ahí, bé, i on està ahí, però clar, el tema està en que si tu tens la informació però no saps de quina manera mostrar-la als possibles interessats, ahí tens un problema. I aleshores ahí també és decisiva tota la tasca duta a terme per la unitat de recursos lexicotècnics de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Han fet un paper extraordinari perquè teníem el material, però s'havia de mostrar i s'havia de mostrar d'una manera molt clara. Concretament, volia citar a Emili Sáez, que per a mi ha sigut, bueno, ell ja ho sabia perquè havia col·laborat, ell ha fet altres llibres meus i per tant ja sabia ja com treballava, és un professional excel·lent, com que no està així, no us he portat una fotografia perquè li veig la cara, que és el tècnic de publicacions de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua i per tant sí que volia també que apareguera, perquè ha fet un treball excel·lent perquè s'havien de tenim totes les imatges, però calia processar-les, calia preparar-les, calia, en fi, fer tot un treball i a més presentar un sistema que fora clar, que fora útil en definitiva, un treball que després el puguem aprofitar. I això és el que ara en un moment m'agradaria mostrar-los. El CD, que es tracta de veure si ho puc trobar. Tendrà d'ahir, ahir. A veure si ho puc obrir i es puc. I es puc mostrar un poc el seu funcionament. Com podem veure ahir, tenim per una part el que és, bé, el CD tenim, per dos parts. Un que és tota la introducció del llibre, que així tenim el llibre, que té tota una introducció, un estudi introductori en paper, que és el mateix també que està ahí. Però després tenim l'accés a l'índex i visualització dels articles. Aleshores, és molt senzill perquè anem ahí i anem ja a tots els, a tot el que són els a l'índex, vull dir que ja tenim ja publicació per publicació cadascun dels articles, tenim cadascun dels articles i el tenim molt senzill perquè podem anar ahí, clicar en cada un d'ells i directament es porta ja el que és article. El que és. En aquest cas, per exemple, curiosament hem anat a l'única poesia que tenim de Rimbaud. Rimbaud no era poeta, però va escriure una poesia, que és Canta el mes de gener. Podem anar ahir a cadascun d'ells i ja dic que estos, per exemple, són els del tio Cuc, estos són els del Camí, els del Luchador, etc. etc. A més, té moltes més, perquè, per exemple, en el tio Cuc publica una sèrie. Val? Aleshores, això vol dir, què vol dir? Pues que n'hi ha tota una sèrie de lliçons i aleshores el que hem fet ahir és, per exemple, anar a aquest apartat que té un signe diferent i ahir el que obrim no és un article, sinó que obrim tota la sèrie d'articles. Els tenim tots, evidentment tot això, bueno, en aquest cas, per exemple, és el primer, ja tenim una nota que ens avisava que aquest article no l'hem trobat perquè el tio Q ha desaparegut, vull dir que no s'ha conservat, però sí que tenim els següents. Que el següent dia és la lliçó, és la lliçó 2, la lliçó 3, la lliçó 4, etcètera, etcètera. Tenim totes les lliçons de... totes les lliçons. Una vegada podem buscar això, vull dir que tenim tota la sèrie. I ahí estan tots, ja dic, estan els del Camí, estan els de Luchador,
està en el País Valencià, tot això és d'abans de la guerra i així és l'època posterior. Tenim, per exemple, la revista Esclat, tenim la Manacra de Províncies, la revista Ariel, Pont Blau, Levante també publica, en fi. En el cas de Jornada, que és la part més, que n'hi ha més informació, també tenim el mateix. Tenim col·laboracions variades i tenim la sèrie per ben bé. Les sèries per ben bé són 175 articles, notetes lingüístiques, que també tenim el mateix. Per exemple, podem anar i buscar ahir i obrim tota la sèrie. I aleshores, clar, tot això de més ho podem descarregar, vull dir que són PDFs que ho podem descarregar, ho podem guardar, podem, i després ja podem fer el que vulguem d'ahir. Per exemple, podem buscar dins de la sèrie, que són dels altres avantatges que té això, podem imprimir, podem fer recerca també, a veure si ens... Ah, jo dic, no sé, ahir podem buscar qualsevol paraula, no sé, per exemple, podem buscar... Per exemple, si un arribador anomena el poble de Castalla o en... Vaja, no ha eixit ahir? Ah, ja diria jo, dic així. A veure si ara funciona. I aleshores, alguna cosa no ha fet bé perquè jo sé que n'hi ha més, però bueno, bé, doncs vegem ahir que n'hi ha en algun d'aixòs. Podem tancar aquest document, vull dir que igual que puguem buscar ahir, puguem buscar en tots els articles de valor. I que, per exemple, si hem buscat Castalla només en la sèrie ISA, però també podem buscar-los en tots els articles de valor, és a dir, en tot el conjunt ISA, qualsevol paraula, evidentment, i, bueno, doncs, per exemple, no sé quan parla la revista Pont Blau, doncs apareix que, efectivament, en algun moment pues, parlarà de... va un poc lent, no puc ampliar, però bueno, l'article sobre la Folla Castalla, etc. Bé, per tant, clar, tot això permet una comoditat i un treball per a lectura, per a recerca, per a... Bé, té moltes més coses, perquè, per exemple, millor... i si no sabem exactament per on anar a l'índex, doncs no sé, l'article mateix està indexat, vull dir que tenim ahí tota la informació, com vegeu ahí, posa Pont Blau, quan va ser publicat, etc. És a dir, que els treballs, la unitat lexicotècnica de l'Acadèmia ha fet ahí un bon treball en aquest aspecte i bé, jo estic molt satisfet de tot el treball. I bueno, i així la tenim tots, vull dir que per exemple, únicament, ja com a, també com a curiositat, a veure si trobo quin és aquesta, efectivament. Com a cosa curiosa, Ribagor només va publicar un article en castellà, que és este d'ací, que s'anomena Naix una nova poesia, que es publica en el llibre de festes de l'any 64, crec que és. Bé, aquest article també té un poc d'història perquè ens va costar un poc de trobar, sabíem que estava ahí, però bueno, finalment, hi és una de les persones que també agrairé, que no sé si estarà per ací, o que és Sara Esteve, que és la bibliotecària que en aquell moment em va poder atendre i que va localitzar l'article perquè sabien que estava ahí. A més, Dani Durà, Carles Durà, m'havia dit sí, existís, però clar, no n'hi havia forma de... Bueno, al final, Sara sí que ho va trobar i també ho agraïs també, perquè gràcies a això també ha estat ahí. Bé, jo ja voldria acabar amb tots els agraïments que... a la gent que ha fet possible el llibre, que són moltes vegades treballadors de diverses biblioteques que ha hagut d'anar a diversos pobles, o de vegades potser per correu demanar-los l'article, hi ha persones que m'han donat pistes de... Volia anomenar, per exemple, a Vicent Brotons, o a Òscar Pere Silvestre, a Mimi Casanova, a Carles Durà, a Sara Esteve, que he comentat abans,
bé, a molta gent, i després també el fill de Ribagor Hernández, perquè ell tenia a sa casa part de les col·leccions de vocabularios que s'havien publicat. I finalment també vull donar gràcies a Verònica, perquè sense la seva tenacitat amb el llibre no seria una realitat, i a més ha fet el pròleg, m'acompanya avui a seguir, per tant també puc donar-li a ella les gràcies. Bé, vull acabar unes referències al tema de la casa de Ribagor, però quasi que ho deixo ja, perquè ja veig que també ens passem d'hora, i també serà un dels temes que apareixerà. I bé, el llibre d'alguna manera el que vol és col·laborar al que estem treballant, és a dir, penso que Ribagor és una figura que mereix la pena destacar, mereix la pena no únicament recordar, sinó treballar, i el llibre és com una eina de treball. Penso que oferís als possibles lectors, gent interessada, gent que pot fer estudis a partir d'ahir i que poden tindre pues, molta acceptació i molta... Com a cosa curiosa, només vull comentar que, per exemple, l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ara, a través de Facebook, està publicant totes les fitxes de Parlem Bé. Està publicant cada dos dies, crec que és, no sé, la periodicitat publica, i de fet, pues, és una forma de fer-ho present, i també pues, perquè la gent apareix per ahir, te fa un comentari, mira, ahir diu això, ahir diu allò, i ui, en aquella època, no sé, vull dir que tot els criteris lingüístics, i penso que això és un poquet la idea, treballar en aquesta línia de fer aportacions al coneixement de Ribagor, i sobretot també, no per recordar-ho, sinó també perquè penso que és un autor, una persona que encara es pot aportar molt a l'estudi de la llengua i al reconeixement de la personalitat valenciana. I això és tot, moltes gràcies. Josep Daniel no ho ha dit, però vaig a dir-ho jo. Tenen vostès llibres, ahir, no sé si n'hi haurà un prou per a tots, allà en la caixa queden també, que es poden agafar, dur-los i començar a navegar per el disc compacte. Moltes gràcies.